Aptes més. C1. Unitat 1. Exercici 7. La decadència literària. Si bé és cert que durant el període anomenat decadència es produeix un debilitament de la consciència lingüística col·lectiva i que la producció d'obres literàries cultes escasseja d'una manera alarmant, la literatura popular manté una vitalitat excel·lent, com també l'ús quotidià de la llengua entre la població. No obstant això, cal reconèixer que assistim a una sèrie de fenòmens que permeten parlar d'una verdadera decadència cultural. Així, és ben simptomàtica l'actitud dels nostres humanistes més il·lustres que comencen a elaborar les seues obres filosòfiques i religioses en llatí. També són constatables l'oblit progressiu dels nostres clàssics i el prestigi creixent de la literatura castellana que ara es troba en plena puixança.